dic Andrea, tinc 22 anys i soc socorrista des de l'any 2015. Em vaig treure el títol de socorrisme a la Creu Roja de Fraga i des de llavors he exercit 2 anys de socorrista aquí a les piscines municipals de Massalcoreig. Aquest any ha entrat una nova llei que impedeix que jo pugui ser socorrista i bé, fa 2 setmanes que ho sé, per la qual cosa tampoc no he pogut trobar feina perquè a l'Aragó ja està en totes les piscines completes i llavors ara estem a l'espera de que es trobi alguna solució a aquesta nova norma i crec que tenim el dret i suficient formació com per exercir de socorristes. En un principi, fa un mes i mig, ens van comunicar que seríem socorristes. Jo vaig aportar el currículum a l'Ajuntament, com havia fet els altres 2 anys, i al cap d'una setmana arriba la notícia a l'Ajuntament de que entrava aquesta nova norma i que no podria exercir de socorrista. Això em va afectar en el sentit de que estava molt a prop d'obrir totes les altres piscines i particularment les de l'Aragó, que és allà on podia treballar i ja estan totes les places completes, amb la qual cosa me quedo sense feina i aquí a Catalunya no tinc feina, no puc treballar. Recolzo de que sí, que els socorristes han d'estar ben formats i trobo bé que es vulgui fer com a cicle formatiu, però el que no pot ser és de dir a 2 setmanes d'obrir les piscines, de dir no, és que s'implanta aquesta llei i X socorristes no poden exercir. Llavors, jo crec que el que hauríem de fer és, diguéssim, l'any 2018 entrarà aquesta nova llei. Per tal de poder homologar el títol, doncs s'ha de fer un curset o el que sigui. El que no pot ser és que persones que hagin exercit de socorristes no poguéssim treballar. Jo el que espero és que se busqui una solució en aquesta norma perquè crec que és injusta per tots aquells que tenim el títol. I bé, si no puc treballar de socorrista, doncs buscaré una altra feina del que estic estudiant. Però sí, igualment, si puc, jo faré tot el possible perquè se pugui aconseguir canviar la norma o donar un plaç d'1 any per solucionar el problema, ja que hi ha piscines que avui dia no poden obrir.